Hem volgut avui presentar-vos el que serà la segona edició del Premi Sirga. No sé si recordareu que vam fer una primera edició en el seu moment, que bàsicament va estar orientada al reconeixement sobre bones pràctiques en els dos àmbits, per dir-ho així, d'activitat principal del Consorci, tant en l'ensenyament com en el foment de l'ús, i portem un temps repensant que hem de fer una segona edició, evidentment, d'aquests Premis Sirga, però que volíem replantejar coses en profunditat. No? I em sembla que en el marc, a més d'aquestes jornades, connecten perfectament amb l'orientació que li podem donar en aquesta segona edició dels Premis Sirga. En aquest cas, avui heu parlat de creativitat, d'innovació, de coneixement i tots els elements que s'interrelacionen amb totes aquestes activitats, i els Premis Sirga en aquesta segona edició tenen molt a veure amb tot això. No? Permeteu-me que faci una mica de context. Les persones i les organitzacions sempre en l'horitzó tenim reptes, tenim objectius, moltes vegades també pel propi entorn que ens condiciona i que requereix que nosaltres donem una resposta a les pressions, a les exigències d'aquest entorn, i per tant això ens fa plantejar també objectius personals, però també objectius de resposta a tot el que està passant al nostre voltant. No? Però normalment ens trobem que estem en una zona de confort. Aquí tenim pors, inseguretats, tenim incerteses. Aquests anys n'han estat ple de totes aquestes qüestions, que ha costat molt saber, sobretot les dificultats de l'entorn, econòmiques pel Consorci, de saber cap on havíem de tirar i amb quines condicions ho havíem de fer. I per tant, això, des d'una zona de confort en la qual les persones i les organitzacions és normal que estiguem instal·lats, doncs ens costa veure com podem fer front després a tots aquests reptes, a tots aquests objectius que ens volem plantejar. S'imposa una necessitat de canvi. És a dir, sense el canvi és difícil fer alguna cosa diferent i aconseguir resultats diferents amb els entorns en els quals avui, sobretot, tenim que ens pressionen d'una manera forta, però a més requereix agilitat i respostes ràpides aquí. No? Per tant, necessitem sortir d'aquesta zona de confort, trencar aquestes barreres, i almenys ens sembla que l'element conductor principal per tot això, i em sembla que vosaltres ho sabeu molt bé, és l'aprenentatge. És a dir, canviar la base del coneixement adquirit que tenim per anar a nou coneixement. Això és el que ens permet trencar aquestes barreres i situar-nos en entorns més favorables, o que ens permeten assolir més aquestes fites, aquests reptes i tots aquests objectius. Deia que vosaltres ho sabeu molt bé, perquè moltes de les persones que requereixen dels nostres serveis es troben precisament en aquesta situació. Han d'adaptar-se a un entorn, han de saber donar resposta per poder guiar una mica la seva vida, i un dels camins que tenen, un dels principals, és aprendre a l'entorn en el que es situen, aprendre la llengua del país en el que estan, en definitiva, i per tant, per ells això és una exigència i donen resposta. D'aquí que nosaltres, doncs, tinguem la nostra activitat, facilita que moltes d'aquestes persones, doncs, puguin fer aquest procés d'aprenentatge i adaptar-se més i millor a l'entorn. No? En el rerefons, jo diria que també necessitem una cultura organitzativa forta que com a Consorci també ens identifiqui, i que jo almenys la pronuncio que ha d'estar sustentada en els valors següents. En primer lloc, la vocació de servei públic. Som una institució pública, jo diria de referència al país, a més una estructura d'aquestes que ara en diem d'estat, i per tant els que treballem en aquesta institució som servidors públics i incorporem aquesta vocació de servei públic. Alhora, això ens porta a tenir un compromís amb la societat, i aquest compromís vol dir que hem de saber donar resposta i adaptar-nos a les demandes i a les exigències que aquesta societat ens plantegi en cada moment. També hi ha un component transversal amb tots els serveis públics, que és l'ètica pública. Nosaltres som servidors públics i estem sotmesos, doncs, a un rendiment de comptes, una retició de comptes, per poder donar resposta, i que es basen, doncs, també en aquesta ètica pública. Després, per poder donar sempre els millors serveis a la ciutadania, coses que entre avui i demà també s'han parlat, i segur que en parlareu i aprofundireu, necessitem incorporar
la innovació i la millora contínua com a motor de canvi per anar fent aquestes adaptacions progressives, però vull dir que hem d'estar atents a tot això. No? Una de les maneres que ens sembla que hi podem donar millor resposta és si ens plantegem que la innovació com a procés formi part de com ens plantegem els nostres serveis que prestem a la ciutadania. I en cinquè lloc, jo crec que també, en tant que som una organització que principalment estem, sobretot som persones, doncs al final també hem d'integrar les nostres polítiques de recursos humans, les nostres polítiques organitzatives, el reconeixement a les persones, els que feu possible que tot allò que dèiem abans doncs es pugui dur a terme i tinguem èxit amb els nostres objectius i ajudem, perquè sobretot el que fem és ajudar les persones, no només és una qüestió de coneixement de la llengua i que la puguin utilitzar, que això també és molt important, però també que es puguin inserir en aquest entorn, no? en el país en el que estem. Crec jo que orientar o mirar que la nostra cultura organitzativa pivoti al voltant de tots aquests valors és fonamental per a nosaltres i per tant també totes les polítiques que hem de mirar de fer com a organització, polítiques de recursos humans, s'han d'orientar, han de pivotar al voltant de tots aquests valors. Per tant, el Premi Sirga, al voltant de tot això, què és el que pretén? Nosaltres volem que el Premi Sirga sigui un catalitzador de l'aprenentatge. Això vol dir que, des del nostre punt de vista, ha de pivotar també el Premi Sirga o ha de procurar fomentar tot el que és actuar en anàlisi de la gestió del coneixement. És a dir, en tot el que fa informació i coneixement, és on s'ha de centrar aquest Premi Sirga, aprofitant el talent que tenim a l'organització. Totes les persones tenen talent i per tant i també tenen informació i tenen coneixement. Són coses diferents, la informació i el coneixement, però això ho tenim com a organització i per tant capitalitzar i posar en valor i actuar sobre aquests grans eixos doncs, és fonamental per a la nostra organització. Després, aquest Premi Sirga també ha de fomentar i ha d'estar incardinat amb la innovació i la creativitat. També amb elements de recerca. Jo crec que nosaltres, per l'activitat que fem, també podem potenciar diferents elements que estiguin orientats a la recerca sobre els serveis públics que prestem i, per tant, doncs, també tenir-ho en compte, però sobretot orientar cap a la innovació i la creativitat. Necessitem trencar amb la formalitat organitzativa, és a dir, les organitzacions i sobretot les que actuem en el sector públic, les estructures organitzatives, les maneres de fer organitzatives acostumen a ser a vegades rígides, acostumen a ser poc permeables i que la informació i el coneixement flueixi en les dues direccions i per tant això hem de potenciar que hi hagi un trencament, evidentment un trencament en termes positius i constructius, però hem de deixar que les coses flueixin sense necessitat d'utilitzar estrictament els canals més formals dels que disposa l'organització. I els Premis Sirga també s'orienten sobre això. Per tant, aquesta segona edició del Premi Sirga, el que té per els principals elements sobre els que sustenta és que serà uns premis oberts a tothom, és a dir, no es basen en que un centre, un servei local o una determinada estructura a través de persones o grups presentin les seves propostes, sinó que qualsevol persona del consorci, en la posició que sigui, en el seu lloc de treball, el que sigui, pugui presentar propostes de millora a través d'elements innovadors, creatius, és a dir, el que sigui. Després, recordeu que el primer premi va ser orientat a reconèixer bones pràctiques. Aquí sobretot el que enfocarem és no tant el que ja estem fent, sinó a coses que hauríem de fer, a coses que hauríem de canviar i per tant que l'aportació siguin més innovadores en aquest sentit. Per a tots els àmbits, no ens centrarem només en l'activitat que fem, sí, en l'ensenyament, en el foment de l'ús, en el voluntariat, etcètera, etcètera. Qualsevol àmbit, qualsevol procés organitzatiu que es pugui millorar, que es pugui canviar, que es pugui fer més eficient, més eficaç, qualsevol cosa que algú pugui pensar que pot millorar la nostra activitat i la nostra manera de fer les coses, doncs és possible i per tant s'ha de plantejar i ens ho hem de qüestionar.
d'acord? No serà només al voltant de l'activitat, també tenim processos de gestió, processos d'administració, que també segurament es poden canviar i millorar moltíssim, no? Incorporarem aquest element també, que ja hi eren a la primera edició, de reconeixement a les persones. I que, per tant, les diferents iniciatives que es puguin avaluar, doncs, tinguin al final un mecanisme de reconeixement efectiu a les persones. Aquí encara estem pensant, perquè hi ha moltes maneres de poder fer efectiu aquest reconeixement, però no ho sé, jo ara aventuro que si hi ha un tipus d'iniciativa, d'actuació, de projecte que ens pot portar a un estalvi econòmic, doncs potser una part d'aquest estalvi pot ser que entregui partit la persona que l'ha proposat. Per exemple, això hi ha organitzacions, sobretot empresarials, que ho fan, no? Però potser ens ho podem proposar. Després, el que també es demanarà, evidentment, és que hi hagi rigor en els projectes. És a dir, els projectes s'han de presentar de manera que siguin ben analitzats, que avaluïn els recursos que s'han d'utilitzar, que els quantifiquin, que a més diguin exactament quin és l'objecte del canvi i com es canvien les coses i quins impactes tenen i al final quins resultats hem d'obtenir. I per tant, doncs, perquè evidentment el que farem serà avaluar no només la idoneïtat, sinó que sigui aplicable al projecte, a l'activitat, a l'actuació que es vulgui impulsar. Des d'aquest punt de vista serà important, doncs, que els projectes tinguin aquest rigor. No? No només es tracta de tenir bones idees, sinó que aquestes idees perquè puguin portar innovació, encara que sigui a través de processos de creativitat, el que al final busquem és que tinguin un impacte i que tinguin un resultat a l'organització. Sense això la innovació tampoc no té massa sentit, si no produeix resultats. No? Per tant, això és molt important, que les actuacions que es vulguin proposar doncs continguin tots aquests elements. No? I en definitiva, i amb això acabaria, i em sembla que em cenyeixo el temps que m'han donat, doncs el que volem és que el Premi Sirga sigui el projector d'idees del Consorci, que sigui un canal obert, una altaveu important, per al qual doncs, flueixin idees i que les podem convertir en realitat i que, per tant, al final, doncs, tot el Consorci, a través de tota aquesta gran organització que tenim, dispersa en el territori. Això és evident que és una dificultat, però crec que amb les noves tecnologies les podrem anar convertint en una oportunitat, per dir-ho d'alguna manera, i aquest compartir coneixement, saber que es fan coses, potser amb un servei local petit, que poden tenir un gran impacte si les agafem per al conjunt del Consorci, tot això és un element que ens sembla que hem de potenciar. Demà ens sembla que hi ha una ponència, oi? A primera hora, que parla de la gestió del coneixement. Començarem, demà ja ho direm, no? Però començarem un projecte important pel Consorci, que és la que va al voltant d'implementar la gestió del coneixement i, per tant, en aquest sentit, els Premis Sirga també s'incardinen molt bé en el marc d'aquest gran projecte que serà la gestió del coneixement al Consorci. Bé, i amb això acabo, donar-vos les gràcies per la vostra assistència a les jornades i esperem doncs, que a partir de les properes setmanes presentarem les bases del Premi. Aquí podreu veure tot això que hem anat comentant en aquest moment i esperem que a partir d'aleshores que us engresqueu, que us traieu els límits, que no hi ha límits per millorar les coses, no hi ha límits per innovar i que per tant sigui un procés participatiu important i que ens permeti millorar molt l'organització. Moltes gràcies.